Com recuperem les dades d'un formulari o fins i tot d'un test que hem posat als nostres alumnes i que pertany a una adaptació curricular o una repetició d'examen i per tant no va vehiculat a través d'avaluació. Doncs fem clic en qüestionaris i en administració seleccionem o bé el formulari o bé el test que ens interessa recuperar. Venim al formulari o al test i en accions fem clic en mostra les respostes. I així el que fem és seleccionar el format Excel i generar el llistat. I directament ens guardarà un informe amb els resultats que tinguem. Quan l'obrim podem veure les dades, bé siguin del formulari del test, en aquest cas és un test, venen totes les dades i al final la nota i respostes correctes i incorrectes.